Amb la voluntat d'agafar una mica de perspectiva de la ciutat, agafa un ferri per veure San Francisco des del mar. Una mica més de presó d'Alcatraz, a gravar-ho tot per no oblidar-nos de res. I a poc me vaig aproximant a la meva nova destinació, un bonic i pintoresc poblet incrustat en la natura. La ruta ha anat des d'un dels molls de San Francisco a la petita Sausalito. A menys de 30 minuts en ferri des de San Francisco arribem a Sausalito, on potser hi ha algun ebrenc per aquí. No és ell ni porta un flamenc del Delta. Soc Jesús García Buenafuente, soc de Gandesa i ara mateix estem a Sausalito i us ensenyaré les cases flotants que són típiques d'esta zona, sol creuar el pont de San Francisco. Este tipus de cases són les cases flotants de Sausalito. Són unes cases que al principi estaven formades per treballadors que hi havia a la zona portuària de San Francisco. Com que eren cases més assequibles, va haver un moviment molt gran de bohemis que vivien a la ciutat que es van anar mudant aquí. Al final no deixem d'estar a San Francisco, que és una ciutat amb gratacels, amb la tecnologia més avançada del món, i de cop surts, creues el pont i trobes en aquest tipus de pobles, que són pobles super tranquils, pobles super bohemis, en un estil de vida molt alternatiu i que no tenen res a veure en el que és downtown de San Francisco, el centre de la ciutat. El fet que hi hagi tanta diversitat és un toc addicional al fet de poder viure en aquesta gran zona que és la bahia de San Francisco. Tens la part de la gran ciutat, que és San Francisco en si, i després tot el voltant, que crec que són més de 7 milions d'habitants en tota la bahia, està format per ciutats i pobles molt més tranquils, que són com això. Personalment, creus que estaràs molts anys vivint aquí? Sí, jo calculo que com a mínim uns 5 anys més, ara mateix el visat que tinc és per a 5 anys més, i després podria ser que a llarg termini, uns quants anys més, si me plantejo aconseguir la residència, podria ser que sí. Jesús, què és el que fas aquí a San Francisco? Jo treballo a l'Oficina de Comerç Exterior de la Generalitat, se diu Acció a Catalunya. A Acció el que fem aquí és ajudar les startups, a les empreses de base tecnològica. Si necessiten, per exemple, finançament, els presentem inversors de la zona de Silicon Valley. Si necessiten contactes en universitats, també tenim molts contactes a la Stanford University, a Berkeley, a universitats que són importants a nivell mundial. En el cas de les Terres de l'Ebre hi ha una empresa de mobles, necessitaven poder mostrar mobles en 3 dimensions i nosaltres els vam presentar una empresa que el que fa és hologrames de mobles i es poden veure en 3 dimensions, se poden moure i tot això. Aquest tipus de serveis relacionats amb la innovació empresarial sempre els donem des d'esta oficina de Silicon Valley, als Estats Units. I aquesta és l'oficina des de la que treballa Jesús. I aquestes, les seues vistes de Silicon Valley. A l'oficina d'aquí de Califòrnia, ara mateix, físicament, sol estic jo. O sigui, diguem que series una mica el responsable. Més o menys, sí. I estem parlant d'una zona que hi ha les empreses tecnològiques més importants del món, tenen la seu central aquí. Estem parlant de Google, per exemple, de Meta, que és la propietària de Facebook, WhatsApp, Instagram, està Apple, està Tesla, Netflix. Estem parlant d'empreses tecnològiques a nivell mundial, estan totes aquí. Una forma de treballar que ens funciona molt bé és contactar amb catalans. Catalans que estan treballant a les empreses tecnològiques que he comentat, que ens ajuden moltíssim a contactar amb companys seus i també per atreure inversió a Catalunya. Si un català, per exemple, té la motivació de tornar a Barcelona o a casa seva en un futur i està treballant a una gran empresa en potencial d'expansió a Catalunya, sempre farà tot el possible perquè aquella empresa obri una oficina a Catalunya. Aquest tipus de col·laboració en catalans en grans empreses ens funciona molt bé. Això és una cosa que seria superexportable en Terres de l'Ebre també, no? Podríem utilitzar els nostres ebrencs pel món? Totalment. Això extrapolat a les Terres de l'Ebre se podria fer perfectament. Hi ha una diàspora ebrenca a tot el món que és supergran i gent que està en posicions de responsabilitat o en backgrounds molt diferents. Això es podria extrapolar perfectament, sí.
Com veus tu Terres de l'Ebre des de la distància? A les Terres de l'Ebre hi ha, per exemple, al sud hi ha la part dels mobles, no? A la Terra Alta hi ha la part del vi, sobretot. Hi ha sectors més aviat tradicionals que tenen molt potencial per a que si fiquem tecnologies puguen ser molt més competitius. Llavors jo crec que hi ha aquest potencial i que hem de començar a mirar cap a fora. Les empreses, la gent de les Terres de l'Ebre ha de començar a mirar què s'està fent en el seu sector a Japó, a Israel, a Califòrnia, als ecosistemes més innovadors del món. Com has acabat treballant tu a Acció? Jo vaig començar fent pràctiques el 2018, vaig començar com a becari a l'oficina d'aquí, de Silicon Valley. Se'm va acabar el visat i vaig marxar a l'oficina de Londres. És un mercat important per a Catalunya? Diria que és el segon mercat on més exporten les empreses catalanes després d'Alemanya. I jo personalment m'ocupava de gestionar les relacions en el govern d'Escòcia i el govern de Gal·les, principalment. Les relacions en Escòcia i en Gal·les, sempre per afinitat política, jo diria que és on també hi ha més intensitat exportadora i on hi ha més aliances entre empreses, entre Catalunya, Escòcia i Gal·les. A nivell personal també va ser molt enriquidor. De fet, allà vaig conèixer a la meva actual dona. Opa! I la vaig conèixer a l'edifici d'Acció, a l'edifici que se diu Catalonia House. És un edifici que està al centre de Londres. Vaig tindre la sort de, a la feina, poder conèixer la meva dona. Després de 3 anys a Londres, vaig veure que el que em cridava més l'atenció era la part més tecnològica i aquesta part a Califòrnia està molt desenvolupada. Llavors va ser quan vaig decidir tornar a l'oficina de Silicon Valley. Quants anys tens? 29. I t'has casat amb 29 anys? Sí. Ens vam casar, ja teníem en ment casar-nos, el que ho vam haver d'accelerar una mica també per poder viatjar els dos als Estats Units i poder viure junts. Ens vam casar a Gandesa, al Palau del Castellà. Un edifici històric de Gandesa i un edifici molt bonic també per a casar-se. Estem veient una competició de bocce. Bocce és un joc lleugerament vinculat amb la petanca i que és bastant popular en aquesta zona. Ara mateix estem veient la competició de Marin County, que és la regió on estem ara mateix, que està composada per pobles com Sausalito, Tiburón i altres pobles de la zona, i hi ha bastanta competitivitat, com podeu veure. La gent que normalment té diners de San Francisco i vol viure una vida més tranquil·la, se retira més a l'altre costat del Golden Gate, i aquí se pot comprovar. Fent esports de risc, no? Exacte. I aquí podem veure un fenomen que es dona molt habitualment a la zona de Califòrnia i concretament a San Francisco. I aquí podem veure la gran desigualtat que hi ha. La gent que tota la vida havia viscut aquí, que no treballa en tecnologia, té problemes fins i tot per arribar a final de mes perquè tots els preus han pujat moltíssim i en canvi hi ha gent que treballa en empreses tecnològiques, que tenen cotxes d'alta gamma, viuen en cases enormes i hi ha un contrast altíssim entre barris. I la gent que es queda sense feina i es queda sense assegurança de salut ho passa molt malament. Te pots quedar tranquil·lament al carrer. La cara més fosca dels Estats Units i de la cultura capitalista americana jo crec que és esta, precisament, el fet de no tindre sanitat pública. La gent pot haver estat treballant anys i cotitzant tota la seva vida, però si li agafa una malaltia greu se pot quedar al carrer perquè no pot pagar el que val el tractament d'aquella malaltia. Això és el problema més gran que hi ha. Califòrnia hem de pensar que estem parlant que és l'economia més potent de tots els Estats Units, és l'estat en la millor economia, i si fos un país seria el 5è país del món en més PIB per càpita, per detrás d'Alemanya i pocs altres. Llavors, això té diverses conseqüències. Una és que pràcticament no hi ha atur, l'atur és estructural, que és un 2% més o menys, i la gent, a part de la desigualtat que hem comentat, sí que és veritat que hi ha moltíssima gent que té unes rendes estratosfèriques. O sigui, estem parlant de salaris, per exemple, a Google hi ha gent que càrrecs intermitjos que guanyen més de $400.000 a l'any. Quina ha sigut la teva motivació per venir aquí a viure als Estats Units? Bona pregunta. La meva motivació principal és estar on té lloc tota la innovació. Al final aquí és on se desenvolupa ChatGPT, tecnologies d'intel·ligència artificial, tecnologies de realitat virtual, realitat augmentada. Estem parlant de on té lloc tot aquest tipus d'innovació
i poder estar aquí, veure-ho en primera persona i poder importar tot això a Catalunya, buscar empreses que ho puguen integrar, que estigueu dins dels temes de conversa de la gent, de les universitats. Tot això a mi és el que més me motiva i és el que fa que vulgui estar aquí i vulgui passar uns quants anys més en aquesta zona, a Silicon Valley. I això? Aquí una de les curiositats d'esta zona és que tenen les bústies de correu a les entrades, de manera que quan ve el carter ha de ficar les cartes a cada número de barco, com podeu veure. El principal motor econòmic de San Francisco ha passat a ser la tecnologia purament, empreses tecnològiques a tota la zona de San Francisco, Silicon Valley. La part de contracultura en els últims anys ha quedat com un emblema del passat, diguéssim. I en la nostra ruta per les cases flotants mos creuem amb la música dels Hot Clams, veïns del barri. Whoa! Thank you very much. With the Hot Clams, a sweet and salty jazz band from the Sausalito Houseboats. Tu has nascut a Gandesa? Sí, jo soc de Gandesa. Els 17 vaig marxar a Barcelona i després ja vaig anar a Londres, als Estats Units, però sempre que puc torno a Gandesa i és una zona que m'encanta. Abans de marxar, els 2 anys previs a marxar a la universitat, vaig formar part de la Farsa de Gandesa, que és un grup de teatre que, a part de diferents obres, al principi fèiem la representació del casament reial que va haver a Gandesa i originalment estava dirigida per Antoni Belart, que és un figurinista molt conegut que també té arrels a Gandesa. I això del cognom Buenafuente, no seràs família? Sí, soc família de l'Andreu Buenafuente. La meva mare i la meva família de part materna venen de Reus, també. Jesús, no sé si voldries donar un missatge final per acabar el reportatge. Pues mira, el missatge més important per mi que m'agradaria donar és que hem d'estar molt orgullosos de poder haver crescut i poder haver estudiat a les Terres de l'Ebre, que podem exportar talent tranquil·líssimament. Quan surts fora i treballes fora i portes uns anys viatjant pel món, te n'adones de que la gent de les Terres de l'Ebre estem supercapacitats per fer el que volguéssim, per anar on volguéssim, i és un missatge que jo dono sempre, per exemple, a l'Institut de l'Ebre, un cop a l'any explico el meu cas. Jo vaig estudiar a l'Institut de Gandesa, a l'Escola de Gandesa, a una universitat pública, i mai he tingut cap problema per anar a cap lloc, al contrari, sempre ho he pogut fer tot amb molta facilitat. Aleshores, és un missatge de confiança, de tinguem confiança en nosaltres mateixos, estiguem orgullosos de tot el que hem aconseguit fer i no tinguéssim por mai a mirar cap a fora. Hem de saber vendre-nos molt millor cap a l'exterior. Sí. Moltes gràcies, Jesús. Un plaer.